El següent punt és una moció de l'equip del govern per a la paralització de l'ERO, en castellà ERE, de la Televisió Valenciana. A l'anunci d'un expedient de regulació d'ocupació ERO presentat per la Direcció de Radiotelevisió Valenciana contra tots els seus treballadors i treballadores. L'Ajuntament de Sueca demana que es paralitzen els processos per a dur endavant l'ERO i expressa la necessitat d'una ràdio i una televisió pública en valencià i al servei de tota la societat valenciana i no sols al servei del partit que governa la Generalitat. Algú vol dir alguna cosa sobre la moció? Senyor Baldoví. A veure, Canal 9, jo recorde quan es va posar, va ser la gran esperança de moltíssima gent que enteníem que era un gran instrument de recuperació de la València. Els problemes econòmics i la baixa audiència no són responsabilitat dels treballadors i sí una mala gestió dels responsables. Jo crec que és de justícia recolzar aquesta moció que els treballadors han demanat perquè entenem que ells no són responsables d'aquesta mala gestió, perquè els únics responsables són els gestors que ha nomenat el Partit Popular i que són els que haurien de pagar i són els que se n'haurien d'anar al paro i no els treballadors que han intentat fer i complir amb la seva feina d'una manera digna. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Baldoví. Algú altre vol dir alguna cosa? Senyor Dimas. Bé, moltes gràcies, senyor alcalde. Canal 9 va ser una televisió pública en la qual l'ús del valencià era la ferramenta clau de la seva difusió. Ara, a fecha d'avui o a data d'avui, Canal 9 és una ferramenta política totalment. Però de qui és la ferramenta política? Del que està ara governant a la Generalitat, que és el Partit Popular. Com ha dit Joan Baldoví, els treballadors no són culpables d'eixa nefasta, en mayúscules i subratllat, gestió dels gestors del Partit Popular a la nostra televisió pública. I per acabar, el grup socialista també pensa que és una moció justa i que totes les valencianes i tots els valencians necessitem un medi de difusió de la nostra cultura i de la nostra llengua, però que siga plural. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Dimas. Senyor Meseguer. Gràcies. Bona nit, senyor alcalde. Analitzant la moció que presenten, la primera cosa que ens crida l'atenció és que ve motivada per l'anunci d'un ERE per part de Radiotelevisió Valenciana. Hi ha un procediment establit en el Real Decret 801/2011, aprovat el 10 de juny de 2011, recordat que ho va legislar el PSOE, i que aquest Real Decret estableix un procediment, és a dir, es tenen que donar uns requisits, es té que fer una sol·licitud davant de l'autoritat laboral, es té que obrir un període de negociació amb els treballadors i les forces sindicals i es té que esperar l'actuació de l'autoritat laboral i per fi la resolució. Però res de tot això s'ha produït encara i vostès ja estan fent mocions sobre l'ERE. Res s'ha produït de tot això. Finalment, i respecte a l'acord, òbviament no podem votar a favor i per descomptat creiem que una televisió pública ha d'estar al servici de la societat, no sols del partit que governa, però en tots els llocs, així a Catalunya en TV3, a Andalusia en Telesur, en tots els llocs. Gràcies i ja no té res més que dir. Moltes gràcies, senyor Meseguer. Senyor Dimas. El que se trata en això d'eixe ERE, que vostè tècnicament, que ho entén més que jo, ha explicat, no se trata de despedir 35 persones com a Canal Sur. Estan parlant de 1.000 i pico persones. I moltes d'elles, senyor Daniel, sap que són gent apessebrada del Partit Popular, que anirà al carrer. I vostès, i en això acabe, i vostès, en la seva gestió econòmica, perquè ja no vull parlar del director que portaren als tribunals per certes mans llargues, vostès, a la seva nefasta gestió, han permitit que el forat que té la televisió pública valenciana siga més gran que un forat negre. Moltes gràcies. Passem a votar la moció. Vots a favor?
Abstencions? Vots en contra?